Més enllà de l'horitzó, en l'últim confí del món, hi ha una illa misteriosa on viu un savi professor. És un lloc que es troba tan lluny que només podries trobar-lo tu, Baba Club. Si vols un món de diversió, volar amb la imaginació, jugar, cantar i riure, vine a Baba Club. Baba no para de ficar-se en embolics. Baba l'ajuda sempre com un bon amic. Ser professor sol té un fantàstic invent. Hem agat molt polvo a posar-ho del revés. Baba do i baba sí, jugant sempre amb baba mi. Si em fa la nimfa viu al bosc, coneix la màgia de les flors. Són 7 notes i un soroll, només faltes tu. Si vols un món de diversió, volar amb la imaginació, jugar, cantar i riure, Vine. vine a Baba Club. Ai, no! Encara està plovent. I fa un fred que pela. Quina llanda! Ja no podrem jugar. Quin fred! Però que bé que esteu així. Bé, però si no podem eixir. Volíem anar a jugar al bosc, però no podem. Ni tan sols podem eixir a pels xoguets. I així no en tenim cap. Com que no? Jo veig per ací 1, 2, 3 i 4 joguets. On? On? Nosaltres no necessitem res més per a jugar que estar amb amics. Els amics avorrits no som divertits. Vaja, veig que no m'enteneu. Està bé, vos contaré un conte. Voleu? Sí, sí! Així no ens avorrirem. Escolteu-me tots i no vos lleveu les mantes, perquè vaig a contar-vos un conte congelat i podeu passar fred. Ui, un conte congelat. Perfecte per a un dia congelat. Veureu, fa molts anys, en un país màgic, va ocórrer una tremenda desgràcia. I és que l'hivern va ser tan fred que tots els joguets es van congelar. Tots els joguets congelats? Tots. Feia tant de fred que les nines, els peluixos, els trenets, tots els joguets van quedar atrapats al gel. I què feia la gent? La gent estava desesperada perquè no podia jugar. Ui, no m'estranya. Quina desgràcia tan gran. I què van fer? Van decidir demanar ajuda a l'esperit del bosc, que era la criatura més sàvia i més anciana de totes. L'esperit del bosc. El problema era que ningú mai havia vist l'esperit. Així que els més valents de cada poble van partir a buscar-lo. Deien que vivia en un arbre del bosc amagat, un lloc molt llunyà i misteriós. Els més valents? I algun d'aquells herois era un os formiguer? La veritat és que sí. Un d'aquells herois era un os formiguer. L'heroi del poble de Pedra era un os formiguer molt generós i estava molt content de poder ajudar els seus. No m'importa el fred, ni m'importa el vent. Només vull salvar el meu poble de l'avorriment. L'heroi triat pel poble de Fusta era un gosset molt valent que estava convençut de trobar la solució. Segur que tot se soluciona, perquè sempre hi ha una solució per a tot. L'heroïna del poble de l'aigua era una gosseta molt alegre que estava encantada de viure aquella aventura. M'encanta este bosc. No havia estat mai tan lluny de casa. Quina aventura més emocionant. Els 3 herois eren tan valents i tenien tan bon humor que molt pront es van trobar a l'arbre on vivia l'esperit del bosc. Hola! Hola! Hola. Heu vingut a buscar l'esperit del bosc? Sí, diuen que viu en este arbre. Però no l'ha vist mai ningú. Segur que apareix per ajudar-nos. Hauria d'estar així. Mireu, una nota. Què posa?
Benvinguts, herois dels pobles llunyans. Si espereu ací, vos portaré el que necessiteu. Firmat l'esperit del bosc. En aquest cas, haurem d'esperar ací. Podríem seure juntets, així no tindrem tant de fred. I els tres valents s'assegueren molt propet els uns dels altres per tal de no passar fred. I amb el pas del temps es van fer molt amics. L'ós formiguer generós, que venia del poble de Pedra, va ensenyar als altres un joc que es feia amb pedres. Mireu, és prou divertit. El gosset valent, que venia del poble de Fusta, va millorar el joc fent servir trossets de rames i fulles caigudes dels arbres. Així és millor, veritat? Sí. I la gosseta feliç, que venia del poble de l'aigua, va tindre la idea que utilitzaren l'aigua que hi havia a terra com si fora un llac, perquè les pedres foren cases i les rames barquetes. Així pareix un poble xicotet. S'assembla al meu poble. I el meu? Mireu, jo visc ací. I en esta barqueta vaig jo de pesca. I els tres es van divertir tant que el temps se'ls va passar volant i decidiren no continuar esperant l'esperit del bosc, perquè ja havien trobat la solució. Podríem jugar els uns amb els altres fins que passi l'hivern. Sí, podríem organitzar uns jocs on participara la gent dels tres pobles i així ens coneixeríem. Clar que sí. Sereu benvinguts al poble de Pedra. I vosaltres al poble de Fusta. El poble de l'aigua és casa vostra. I els tres herois se n'anaren a casa. Ja no els importava que els joguets estigueren congelats perquè havien descobert la millor manera de passar-ho bé. Jugar amb amics. Però no van veure l'esperit del bosc. No, no hi havia ningú que poguera veure mai l'esperit. Però era perquè l'esperit sempre ajudava així a la gent, fent que ells mateixos trobaren la solució. I així és com la gent d'aquell país no va tornar a avorrir-se mai més a l'hivern, perquè van descobrir que l'únic que necessitaven per a divertir-se era ser bons amics. Jo penso igual. I jo, per això no m'importa el fred. Ni a mi, mentre puc estar amb vosaltres, no m'avorriré mai. Vaja, jo pensava que no vos agradava el fred. Què va? Ens encanta. I espero que estiga plovent tot el dia perquè així podrem jugar a més coses. Ja ho entenc. I em sembla molt bé. I si ens tapem amb les mantes i juguem a que estàvem atrapats en la foscor dins d'una cova? Genial! Vinga, alcem les mantes. Ui, quina foscor! Hi ha monstres, els sentiu? Deu ser el drac que guarda el tresor! Mireu, hi ha rates penades. Sí, quin lloc tan misteriós! Almenys així dins no plou, veritat? No, no prou. Que s'està calentant! Sí, ui! Pentagrama en... Noms. M'ha donat records per a tu, Mateu. Quin Mateu? El que li fa olor el peu! Que graciós. I també he vist Ferran. Quin Ferran? El que sempre va caminant. I m'ha preguntat per tu, Maribel. Quina Maribel? La que no tenia un pèl? No, la que sempre et furta la teua mel. És el meu germà, però cada dia l'entenc menys. Hola, amics! M'he vestit avui d'astronauta per viatjar a l'Estació Espacial Internacional. Es tracta d'una nau que ara mateix orbita a 360 quilòmetres d'altitud al voltant del nostre planeta. I com aniré allà dalt? Amb el simulador instal·lat a la tercera planta del Museu de les Ciències Príncep Felip de València. Increïble, però cert. 3, 2,
1, 0! Bon dia! Uah! Ja tinc el meu micro. Tinc ací al meu costat el director científic de la Ciutat de les Arts i les Ciències, Manuel Toaria, que és un gran defensor de la ciència. Hola, Manuel. Hola, ¿cómo estás? ¿Qué es realmente la Academia del Espai? Bueno, la idea es enseñarle a las personas que vienen al museo cómo funciona un transbordador espacial. Es un simulador, pero primero recibes una serie de enseñanzas sobre la ingravidez, sobre elementos que tienen que ver con los cohetes, y luego te metes dentro y viajas nada menos que a la Estación Espacial Internacional, ida y vuelta. Manuel, i de quantes etapes o recorreguts costa este viatge espacial simulat? Bueno, es un viaje bastante divertido. Primero, lo llamamos Academia del Espacio porque enseñamos a los visitantes cómo es un lanzamiento de una estación espacial internacional, pero del cohete que va para allá. Enseñamos cómo es, les entrenamos un poco en la ingravidez para que no se me caigan, no se mareen cuando luego suban. Luego suben en un ascensor muy interesante donde vas viendo cómo poco a poco subes hasta lo alto del cohete. Luego entras en el cohete, te sientas y desde las ventanillas vas viendo cómo despega, te sientes ahí aplastado por el despegue y luego llegas a la estación y una vez allí, pues nada, te explican lo que es aquello y tal. Luego haces un viaje de vuelta corriendo porque hace mucha prisa y vuelves a bajar a la Tierra. Al final es un viaje que simula muy bien lo que hacen de verdad los astronautas, pero claro, de manera más abreviada. Jo ja estic molt nerviós, que ens posem en marxa. No te marees, porque esto es muy divertido. Espero que no. Y sobre todo es emocionante, ya verás. Anem cap allà! I este ascensor? No em digues que anem a viatjar a l'estació internacional amb un ascensor. Estaría bien, ¿eh? No. El cohete es muy grande. Para llegar hasta arriba y donde van los astronautas hace falta naturalmente un ascensor muy grande. Una especie de montacargas. Entonces aquí, dándole este botón, entramos en el ascensor, en el montacargas, subimos hasta todo lo alto del cohete y ahí ya es donde entramos en el cohete realmente. Ja he arribat. Ha arribat l'hora de la veritat. ¿Podries explicar-me què és el que m'espera ara? Bueno, ahora se abren las puertas de la plataforma alta donde estamos ahora. Esa puerta nos permite entrar directamente en el cohete, nos sentamos y entonces ahí se empieza el encendido de los motores y el cohete sube hasta la estación internacional. Xics, acaba de començar la compta enrere. Ui, estic molt nerviós. Ui. Això tremola molt. Estem pujant. Ai, pare! Mireu, la Terra. Ja estem així. Mare, que estem aterrant. Bé, ja estic així, a terra, i no m'ha passat res. Ha sigut una experiència religiosa? Ho he aconseguit! Ho he aconseguit! Soc el primer ximpanzé reporter que viatja a l'Estació Espacial Internacional i en exclusiva per als amics del Baba Club. Iuhu! Adeu, amics de Baba Club! Pentagrama en... Aquella cançó. Com era aquella cançó? Vivia en una pradera. Com continua? Penta segur que ho sap. Sempre dormint. Penta, desperta! Què passa? Com era aquella cançó? Vivia en una pradera i ara en una claveguera. Ni idea, Gramà. Ai, deixa'm dormir. Sempre estàs dormint. Escolta-la bé. Vivia en una pradera. Grama, esta cançó no existeix. Te l'estàs inventant. És com si jo cantara... deixa'm pensar...
vivía en una pradera y ahora en una claveguera. Me encanta la primavera quan vaig per la carretera. Tinc la marxa cançonera sempre que cantes de blues. Veus? Veus com te la sabies? Sempre que cantes de blues. Per la santa marmota! Amb tant de dormir ja no sé si estic despert o estic somiant. Si farà plau i m'avorris molt, si estic tancat a l'habitació, si estic malalt o si em trobe sol, sempre faig servir la imaginació i marxa amunt i marxa avall.